Sí, amb la llengua, amb la llei de l'audiovisual, ens estan aquí apretant i això, de fet diuen que només un 2% de l'edició que es fa en cinematografia és en llengua catalana, per tant, tenint en compte que a Catalunya és d'on surten els principals directors de cinema de l'estat espanyol, per tant, aquesta és una de les tragèdies que hem d'intentar resoldre donant el recolzament i el suport a aquestes entitats perquè vegin que la llengua, com diu l'Oriol, no, és tan útil en català com en castellà i que no per guanyar més diners, que és bàsicament aquí on rau el tema, editen i fan en castellà per aquest problema. Per què no pot parlar-li en català una persona? Per tant, nosaltres des d'aquí reforçar la idea de que primer parla en català. Si no t'entenen, ja buscareu mecanismes i formes de com entendre-us, com quan vas a l'estranger, no? Com tots ens ha passat, vas a l'estranger i no domines la llengua d'aquell país, oi que t'entenen? Oi que fas tots els esforços per entendre? Doncs passa el mateix aquí, no? Jo a vegades em sorprèn, no? A vegades vas pels carrers i encara tenim la sort que encara juguen els nens al carrer, no? I sents, no? En català, i a mi el que em preocupa és que gent que és catalano no parlant originàriament a casa, quan juguen en català perquè és l'idioma que els uneix amb les altres nens, i en canvi els que són catalanoparlants juguen en castellà, i dius, ens estem perdent alguna cosa i alguna cosa no estem fent del tot bé. Segurament tu tens dades actualitzades. Sí, és una distinció interessant. Sí, vull dir, l'ús social està més elevat que la gent que la té com a primera llengua, crec que a les Terres de l'Ebre. Perquè com que la gent al final parla en català, la gent que realment a casa no ho fa, al carrer sí que ho fa. També es diuen, trobeu que oposar les dues llengües, català i castellà, és una polèmica interessada moltes vegades? De ben segur. Per part de determinats col·lectius és una manera d'enfrontar, no? I fins i tot de posicionar-se políticament, i aquí jo crec que rau un dels problemes de la llengua, quan la llengua passa a ser un element llancívol entre partits i no es té en compte de que la llengua és el mecanisme de connexió, de comunicació, com ens entenem entre la gent, la manera d'interpretar les coses. I finalment jo crec que la llengua no pot ser una arma partidista, sinó que ha de ser un clam segur i evident que el que ens diferencia de la resta de països és que tenim una llengua diferent. És que dues versions, dos èmfasis diferents sobre el que s'hauria de fer per defensar el català, no? Hi ha qui diu que el suport institucional és fonamental i que sense això és difícil, i hi ha qui diu que són postures més de militància, tipus la gent com a Juanico que parlàvem abans, o la gent jove que decideix reclamar que hi hagi cinema, teatre en català, o sigui, probablement són les dues coses, òbviament, però els èmfasis són diferents. He vist gent que enfatitza, bueno, això ho salvem els mateixos parlants o tal. Hi ha qui diu, si les institucions no es posen mal a l'obra i apreten fort i no tenim unes institucions com cal que defensen la llengua, ho tindrem magre. Vosaltres, quina de les dos o dels dos èmfasis creieu que és més realista? Jo crec que les dues una mica són importants, però normalment si el moviment comença des de dalt, des de les institucions, normalment no sol triomfar tant en general en totes les coses que s'han fet. Però és que sense un suport institucional la llengua com el català no pot resistir sola. Tot i així, al final depèn més dels parlants. Vull dir, si les institucions no ajuden en lo visual, en els audiovisuals, el cinema en català, les lleis, per exemple, això del Netflix que va sortir fa 2 o 3 setmanes, que pues, com a mínim un 25% de l'audiovisual de Netflix hauria d'estar en català. Pues, si no es fa des del govern això, des del
poble costaria aconseguir-ho. I en aquest entorn pues, sí que respecte, però sí que te'n vas a parlar amb algú pues, que no estudia llengua ni res, i sí que et diu, tu parles molt raro, no? Tu parles estrany, tu parla bé, saps? Pues així és. Que realment pues, moltes paraules que diem estan al diccionari a l'institut al DIEC i tal. Sí, és que realment si estàs a Catalunya o a València o un territori per la catalana, realment més del 90% l'entén l'idioma, o sigui, tu com a tal no tens per què amagar la llengua. I el cas contrari, que tu et dirigis a algú en català i aquella persona parla en castellà, te contesta en castellà i realment tu tampoc ho consideres una falta de respecte com a tal. Perquè en aquest cas no és una falta de respecte i al contrari sí, no té sentit.